surt de classe i motxilla a la mà. Per prop dels passadissos ja torna a fer tard. Atrapa l'autocar que és a punt de marxar. A les 5 de la tarda ha d'entrar a currar. Treballa de caixera en un supermercat. Li han negat la veia que es temps de retallar. Arriba tard a casa i es posa a estudiar. Bolonya no perdona però més val callar. Arriba l'hora d'actuar, tira endavant. Comença un nou dia, tot sembla normal. Té un treball en grup però avui no pot quedar. Corre esquivant els cotxes sense prendre mal. No pot perdre més temps si vol ser puntual. La Laura passa caixa quan sent el seu nom. La crida al seu despatx al cap de personal. Reducció de plantilla, te'n vas al carrer. La crisi ja se sap que està fent molt de mal. Al servei del capital. La seva solució és donar pasta als bancs. Com un treball de merda que vas a l'atur. Rebent la tira, juguis als seus ombros. Respirar.